mundo es demasiado grande, demasiado complejo, demasiado caótico. Y cuando lo dibujas, todo se ordena. Una quinta portuguesa va sobre la búsqueda, ¿no? Sobre la cerca de la identitat. Hola, soy yo. Nada, que cuando me he levantado no estabas y estoy un poco preocupado. Nos consta que su mujer ha salido de España. ¿Y qué pasa ahora? Todo indica que se ha marchado por voluntad propia. El Manolo Solo, que interpreta el personatge de Fernando Manuel Fernando, doncs en un moment donat, abandonat per la seva dona, decideix emprendre un viatge, bàsicament no se sabe muy bien dónde, i acaba a Portugal en una quinta, suplantant la identitat, no? d'un jardiner. No voy a buscar a alguien que no quiere que la encuentre. Este es un lugar tranquilo, de otra época, para olvidarse del mundo. Amália, aqui o novo jardineiro. Olá, sou a Amália. Bem-vindo. I en aquest lloc totalment que ha trobat per atzar, acaba trobant la seva llar i el seu lloc al món, no? Era demasiado pronto para trasplantarlo. El verdadero Manuel no habría cometido ese error. Naquela altura, a quinta era grandiosa. Foi obrigada a vender parte do terreno das amendoeiras para salvar o resto da quinta. El càsting del Manolo va ser automàtic, és a dir, l'Avelina, quan ja va començar a escriure aquesta història, va pensar en ell. Per tant, no va haver-hi càsting, diguéssim. En el cas de les Amàlies, no? Que és el personatge d'ella, no? de portuguesa. Me ha dicho Camilo que te han ofrecido un trabajo en Guimarães. Que se me ha perdido a mí en Guimarães. É o teu sítio secreto? Sim, deles. A Amália está bem? Onde é que pôs o mel? Van pensar, i Maria de Medeiros? Clar, una mica inalcanzable, no? Penses, bueno, una actriu tan internacional. I res, el nostre coproductor a Portugal, una productora estupenda i molt, en fi, molt reconeguda, ens va dir, sí, clar que sí, la truquem i li proposem, i res, va llegir el guió, va dir sí, a la primera, sí, cuando sea y como sea, es va enamorar del guió y ahí la tuvimos. Siéntate conmigo un rato, hace buena noche. Jo no crec que ella estigui tant per obrir els ulls de ningú, sinó que està una mica com ell, no? Està en un lloc on se sent a casa, però que tampoc acaba de ser casa seva, té tot un passat colonialista. És a dir, ella també intenta d'una altra manera trobar el seu lloc al món, saps? Aleshores, jo diria que els dos estan una mica buscant el seu lloc, no tant intentant solucionar el lloc de l'altre. La Rita és espectacular, és una actriu impressionant. A més, ella va construir el seu personatge amb aquesta cosa així una mica burbujeante, no? Amb aquesta cosa com molt... Sí, també amb tota la seva casuística, no? Una dona, doncs això, sola, aixecant un nen, no? I fent una mica el capot a la vida. Però jo crec que la Rita li aporta a aquesta quinta aquest punt d'hogar. Gostaria de conhecer a verdadeira história do Manuel.